Benvingut de nou en aquest espai que parlem sobretot sobre copywriting, sobre SEO, sobre SEO copywriting, sobre estratègies de contingut. I avui et volia parlar sobre una de les parts més importants, sobretot a l'hora de crear els teus textos de venda, és a dir, aquells textos que tenen un objectiu final. Poden ser textos que vulguin aconseguir una pàgina de registre, és a dir, aconseguir el correu de la persona que visita, la venda dels teus serveis o dels teus productes. Bàsicament, això, són textos que tenen un objectiu a aconseguir. Soc la Rosa Cols, de Renoi Copywriting, i soc SEO Copywriter. Això significa que, bàsicament, sé escriure tant per agradar a Google com per agradar als teus lectors, usuaris, clients que estiguin mirant la teva pàgina web, els teus correus de venda, la teva newsletter o les teves xarxes socials. És molt temptador que, a l'hora d'escriure aquestes pàgines, diguis, bueno, pues me poso un full en blanc i començo a escriure ja perquè no tinc temps, perquè haig de contestar aquells correus, perquè haig de fer aquelles comandes, perquè ja necessito atendre els meus clients. I el copy al final sigui una horeta que dediques, ara mitja hora per aquí, ara una hora per allà, i que no acabi de tenir la forma ni sobretot el missatge que necessita escoltar el teu públic, la teva audiència, perquè t'acabi comprant. Llavors, per solucionar això, què podem fer? Doncs, sobretot, el més important és investigar. Investigar és la clau per poder tenir copy que realment arribi en aquest públic, en aquesta persona que tu pots ajudar. Com s'investiga? El primer que hem de tenir en compte és que a l'hora d'investigar és superimportant tenir molt, molt clar qui és el teu client ideal. Què és això del client ideal? Bé, de client ideal se n'ha dit de moltes maneres i estic segura que si, per exemple, ja fa uns mesos o uns anys que tens el teu negoci, n'has sentit a parlar, sobretot relacionat amb temes de màrqueting. Perquè se'n pot dir de diferents maneres. Se'n pot dir buyer persona, avatar... Jo prefereixo dir-li client ideal perquè al final és aquesta persona, no?, la que volem acabar arribant per poder-la ajudar. Normalment aquest client ideal sol tenir noms, cognoms, imatges i sobretot molta informació sobre quines són. Doncs les seves pors, els seus desitjos... Però bé, abans d'avançar-me, comencem pel principi. Normalment, en màrqueting, és molt habitual centrar-nos sobretot en temes doncs, demogràfics. Per exemple, quina és la seva edat, on viu, quin és el seu nivell econòmic... Això és molt interessant de saber, sobretot per veure com enfocar els textos, si haurien de ser més premium, si haurien de ser, per exemple, més juvenils, coses així. Està superbé tenir aquesta informació. Tanmateix, quan escrius copy, és a dir, quan bàsicament el que estàs fent és iniciar una conversa amb aquesta persona, necessites tenir molt, molt, molt clar algunes coses més. Abans ja me n'he avançat alguna, però bàsicament són, doncs, quines són les seves motivacions i els seus desitjos, és a dir, què és el que vol aconseguir a mig i llarg plaç i que tu pots ajudar a aconseguir-ho, quins són els seus problemes, quins són els seus reptes diaris, què és allò que li preocupa, sobretot, aquest ha de ser el punt que has de tenir més clar. És a dir, comprarà el teu producte o el teu servei perquè realment necessita sortir d'aquesta situació en concret. És molt important tenir en compte doncs, quines són les seves objeccions, quines són les preguntes que es farà a l'hora de llegir la teva pàgina i dir, hòstia, és que m'encanta, és superinteressant, però no sé si realment complirà X cosa o tindré temps de fer-ho, o si realment valdrà la pena. Doncs has de començar a llistar totes aquestes objeccions perquè a l'hora d'escriure el text pugui ja anar solucionant tots aquests dubtes, inclús abans de que arribi a baix de tot. Què més és interessant saber, tot i que no és essencial pel copy? Doncs, per exemple, saber quins són aquests canals que sempre utilitza. Si prefereix Instagram, si prefereix LinkedIn, si, per exemple, és molt fan dels podcasts, o si, en canvi, normalment està més acostumat a la televisió. D'aquesta manera, doncs, ens podem ficar molt millor a la pell d'aquesta persona. Doncs per aquí tindríem una part, que és, bàsicament, crear aquest client ideal que està basat, sobretot, en la investigació. Això és el més important. No pots inventar-te el client ideal, sinó que realment has d'haver investigat tots aquests punts. Però, com ho pots fer per investigar-ho? On mirar? Què és el que haig de tenir en compte? Què és el que m'ajudarà a realment saber que està ben enfocat, no?, el text. Doncs bàsicament, els copies professionals tenim dues maneres de poder investigar. La primera és la investigació interna. Què és la investigació interna? Doncs és mirar cap a dins per veure quina informació tenim i poder-la ordenar
de manera que em sigui molt útil utilitzar-la pel copy. De fet, molts cops em trobo que la gran majoria de la informació que necessitem, en realitat el meu client, és a dir, la persona que necessita el copy, ja sap què és el que necessita el client ideal, ja coneix molt bé el seu producte, la seva marca... Bé, és que és la persona que literalment més hi ha viscut i més informació té. Però està tot fet un caos a dins i necessites com anar extraient aquestes peces i ordenar-les per poder treure unes conclusions que es puguin ser útils a l'hora de plasmar-ho en el paper. I això és super, super important. Com ho faig? I com ho pots fer tu també? Bàsicament, el primer pas és fer una enquesta. Una enquesta que no és una enquesta de 2-3 minuts, sinó que és una enquesta de reflexionar-hi, asseure-t'hi... És a dir, hi ha clients que potser m'han omplert amb documents de 20 pàgines, altres amb 10 pàgines, doncs ja en tenien prou. Però són sobretot preguntes que et fas, tipus, quina és realment la motivació del teu negoci, quin és el procés de compra del servei, quines són les principals objeccions... Que hi ha moltes, moltes coses que ja les saps, però que potser no t'has plantejat mai. Llavors, el segon pas seria fer una entrevista, un cop he pogut llegir aquesta enquesta. Per què? Doncs per poder resoldre els dubtes, per poder també, quan escoltes una persona explicant aquests punts, normalment ho diu d'una altra manera, que dius, ostres, aquest enfoc és superinteressant i em servirà. I un altre punt que pots tenir en compte, que és super, superinteressant, és mirant, per exemple, les enquestes de feedback i també els testimonials de les persones que han treballat amb la teva empresa o, si ets un copy, amb el teu client. Perquè d'aquesta manera és com que pots veure l'abans i el després i al final el més important a l'hora de treballar el copy és treballar aquesta transformació que porta el producte o el servei. I per últim, que no m'ho vull deixar i que és un mètode que a mi m'encanta, m'encanta, que bàsicament és, si per exemple ho veig necessari, demano al meu client que em presenti un dels seus clients perquè m'expliqui exactament doncs, com va ser el procés, què va sentir, què li feia por... I a partir d'aquestes entrevistes s'extreu moltíssima informació que et pot ser superútil a l'hora d'enfocar els teus textos de venda. Però bé, tornant als dos tipus d'investigació, aquesta seria la investigació interna, que és fer-te moltes, moltes preguntes i jo crec que inclús és una feina molt de coneixement de la marca, coneixement de què és el que ofereixo, què és el que sé realment d'aquest client. Però llavors, com a bons investigadors, també hem de contrastar la informació, buscar informació fora de l'empresa. Perquè a vegades pot estar desbiaixada o inclús potser volem canviar el nostre target i no us coneixem com és aquest públic nou al qual el volem arribar. Llavors, a partir d'aquí, entrem a la investigació externa, que seria la segona part. Què fem a la investigació externa? Bàsicament, investiguem internet a fons. És a dir, mirem a fòrums, que a fòrums és sorprenent la quantitat d'informació que trobes, tipus de persones que expressen els seus dubtes, els seus problemes, sobretot si són anònims, perquè és com que tens més llibertat per expressar-te, no?, en aquest sentit. Llavors, també pots mirar a les xarxes socials com YouTube, és superinteressant, també Instagram, inclús el que m'agrada molt fer a mi és mirar quins són els comentaris de la meva competència, que potser ofereix un producte molt similar al meu, perquè així, per exemple, si ha fet un llançament abans amb algun producte similar, puc veure quines són les objeccions que té el públic. I així ja les tinc recopilades per poder-les contestar a la mateixa pàgina de vendes. Amazon, bueno, jo no en soc gaire fan i no hi compro, però la veritat és que les ressenyes dels llibres, si per exemple treballes una temàtica en concret, pots mirar les ressenyes dels llibres relacionats i a partir d'aquí doncs, pots fer una recopilació doncs, de quins són aquests temes que més li agrada al teu públic, què és el que li crida l'atenció. I a partir d'aquí també és superinteressant veure, per exemple, si treballes algun tema molt en concret, doncs entrevistes de persones que han hagut de superar un procés com el que tu vens. Per exemple, si ets un psicòloga especialitzada en trastorns alimentaris, doncs pots mirar entrevistes de persones que han superat doncs, un trastorn d'anorèxia o bulímia per veure quins eren aquells dubtes, què era el que més els preocupava per poder empatitzar millor
amb ells en els textos. Però tot i així hi ha moltíssimes altres maneres de fer-ho. La investigació realment porta molt, molt de temps. És a dir, si tenies pensat fer el teu copy en una hora o dos, vés-te'n oblidant, perquè realment, quan investiguem a fons, potser ja estem de 5 a 10 hores tranquil·lament, i si ens despistem, inclús d'augmenta. Com et pots imaginar, tota aquesta investigació, al final, què fa? Doncs que tinguis un document, un desordre, una carpeta tota plena de captures de pantalla, d'idees, de frases, de... Bueno, com un quirigall allà ficat al teu ordinador, que no saps ben bé per on agafar-ho i que encara estàs més confós que al principi. Llavors, és superimportant que a l'hora de fer la investigació puguis ordenar-la. I com pots ordenar-la? Jo habitualment el que faig és ordenar-la en tres parts. La primera, en tota la informació sobre l'empresa, doncs per exemple, quina és la seva missió, quin és el seu objectiu, quin és el seu to de marca, que això és superinteressant amb el tema de la identitat verbal. La segona part aniria enfocada en el seu client ideal, és a dir, quines són les seves preocupacions, les seves motivacions, el seu camí de comprador. Al final és tot el que hem comentat fa pocs minuts. I en tercer lloc, tindríem doncs, tot el que està relacionat amb el producte o servei que es vol promocionar en aquell moment. Doncs, per exemple, quin és el procés de compra, què inclou, què no inclou i s'ha de saber. Cosetes així que hem de tenir com superclares a l'hora de construir els nostres textos de venda, que ja poden ser la pàgina de venda, email marketing, xarxes socials... En realitat, aquesta investigació pot utilitzar-se per un munt de canals. Segurament, quan al sentir aquest programa diràs: a veure, Rosa, estàs loca? En plan, si no tinc temps ni de respirar, com vols que dediqui tantes hores en això? Bé, en aquest cas, si, per exemple, veus que no pots arribar a tot el que necessites, la meva recomanació és que ho puguis delegar, que ho puguis delegar amb un copy professional. No només per poder treure't aquest temps i aquesta preocupació, sinó perquè un copy al final té molta més experiència amb el tema de la investigació i podrà trobar, doncs, noves idees, podrà aportar una mirada fresca en el teu sector, podrà detectar molt millor què és el que li preocupa al teu client perquè ja ho ha hagut de fer per altres clients. És a dir, realment, el poder integrar aquesta figura en el teu equip o poder tenir-ho com a col·laboració externa t'ajudarà a tenir una visió molt més clara de qui és el teu client per poder, al final, construir missatges de venda que siguin molt més potents i que també t'ajudin, doncs, a aconseguir els teus objectius financers de l'empresa. Com a resum, et volia dir que simplement que no et saltis aquest pas. Sé que fa molt moltíssima mandra, que és com, buah, jo l'únic que vull és anar de cara a barraca, escriure els meus textos i ja està. Però és que jo sempre penso que el copy no es tracta d'omplir forats, sinó que és realment crear uns textos que incitin a la persona a passar a l'acció, no? Que aconsegueixin que li faci aquest clic de dir, hòstia, això realment és per mi. Així que, de veritat, si has d'escriure els teus textos de venda, et recomano molt, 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 moltíssim que dediquis molt de temps a la investigació. I, a més, si ho fas pel teu negoci, et podrà servir per un munt de textos, des de la teva newsletter, a les xarxes socials, a les teus futures pàgines de venda. Doncs moltíssimes gràcies per arribar fins aquí. I si vols saber més informació sobre com aplicar copywriting a la teva empresa, també et recomano que et descarreguis el meu quadern gratuït sobre copywriting, on t'explico 4 consells, el pots descarregar aquí baix, 4 consells que t'ajudaran a enfocar molt millor els teus textos de venda i a convertir els continguts del teu negoci en aliats. Ens veiem la setmana que ve. Una abraçada.